aquest moment hi ha 7 viveristes que estan elaborant els seus vins ja i que en aquest moment ja estan embotellant alguns i que aquí els viveristes poden elaborar qualsevol vi que pugui ser emparat per la DO Penedès i que, per tant, després tingui la seva part de comercialització. I el fet de tenir un espai compartit ens va donar l'impuls per apuntar-nos-hi, hem tingut la sort d'entrar-hi i això ens permet estar allà, compartir espai amb altres companys i no haver de fer aquesta despesa tan gran que representa la maquinària o les tines o tot això el que necessites per fer vi. Aquest espai que hem fet pels viveristes té tot l'espai d'entrada de barema, per tant, taula de tria, premsa, bomba peristàltica, despalilladora, etc., per poder fer tota l'entrada de barema, i a partir d'aquí després hi ha tota la part de les tines de fermentació, amb el seu equip de fred i, per tant, amb temperatura controlada, tant de 1.000 litres com fins a 2.000 litres per unitat, tant per blanc com per negre. Per tant, s'ha aplicat i hi ha aquí la millor tecnologia del moment.